No, justament això, és a dir, si les mocions ja moltes vegades doncs, queden en un calaix, si ja retirem la moció i d'aquí es queda en un compromís verbal de fer alguna cosa, doncs ens sembla que ni tan sols és un mandat del ple. En canvi, en forma de funció sí. No sé, hem vist, teniu moltes contradiccions en les intervencions. És a dir, jo crec que tots esteu d'acord en que el redactat no és adequat d'aquesta actual ordenança. Raül, has comentat l'exemple, no sé, no l'he acabat d'entendre, però has dit el Dia de la Dona sí, però no, una altra cosa potser no. És a dir, l'actual ordenança no fa cap diferència entre el tipus d'informació o d'agitació que es penja en forma de cartells. Per tant, el redactat no és adequat. Segona, has dit que sí que discrimina i tal. Bueno, no discrimina en el règim sancionador. És a dir, la sanció que se li posa a Mercadona si penja un cartell en una caixa de l'electricitat i la que se li posa a qualsevol de les entitats signants és la mateixa segons l'ordenança. Ens estem referint a això quan diem que no discrimina. Uh, Llavors, la moció no està dient exigim al govern que deixi libre albedrío, has parlat d'això. Som conscients de quina és la tessitura actual del govern i el que volem és que progressi un canvi. El que és que sabem que aquest canvi és lent i per això demanem aquesta moratòria, que creiem que no es donarà la situació del 2008, perquè la Magalí ho ha comentat, la cartelleria continua sent molt important, però la quota d'informació que es transmet o d'agitació que es transmet a través de la cartelleria ha disminuït i per